Hola, avui cuinarem escudella i carn d'olla. Primer de tots els ingredients necessitarem el pollastre, os d'espinada, os de pernil, la carn salada i un tros de gallina. I unes quantes verdures, però no totes perquè després les añadirem més endavant. A dintre hem de posar aigua i després tot... Hem de posar tots els components de l'escudella i carn d'olla. Ja està. I ho deixarem bullir mitja hora, 3/4. Però abans de bullir hem de tirar una mica de sal. Mentre el caldo va bullint, treballarem la pilota. Per fer la pilota necessitarem carn de vedella, julivert, una mica d'all, farina, l'ou, pebre i sal. I ara ho anirem tirant tot a mesura que anem barrejant. Primer tirem el julivert, l'all, i barregem una mica. Tirem la farina. Barregem. Tirem l'ou. Barregem una mica. Tirem el pebre. I tirem bastanta sal, ja que serà per 11 persones. I remenem. Un cop fetes les mandonguilles, les separarem amb la resta d'aliments fins que arribi l'hora de tirar-les a l'olla. Com podeu veure, el caldo ja està agafant color i ara ha arribat el moment de tirar les verdures, les patates, la botifarra crua, juntament amb les pilotes que hem fet fa una estoneta. Les anem agafant, les anem tirant. Ha estat bullint una hora i mitja i l'últim pas serà tirar la botifarra. Primer hem posat a bullir els galets amb una mica d'aigua perquè no consumeixin tant de caldo. Ara colarem el caldo per afegir-li els galets. Anem colant fins que tot el suc possible sigui dintre. Afegim els cigrons al microondes i els posem a la temperatura màxima 1 minut. Un cop colat el suc, aquest és el nostre resultat de la sopa de galets, de l'escudella i carn d'olla. I ara farem la carn d'olla a part. I després que hagin bullit els aliments, aquest és el resultat de la carn d'olla.